l'època clàssica del 9 d'octubre de 1919 i vull dedicar-li al creador que estava mort, que és Pat Sullivan. El seu nom real és Patrick Peter Sullivan, que va sortir 2 capítols que es diu Mestre Tom i quan va arribar al capítol 3 va canviar el nom i li posava Fèlix el Gat. I coneix el Fèlix el Gat? Ja ho sabia, vosaltres, si ets fan Fèlix el Gat, doncs jo també. I, bueno, el 2019 celebra 100 anys, després de Nintendo, el 30 aniversari, i quan va arribar el mes abans, 2024, celebra 105 anys, llavors vull dedicar-li al Fèlix el Gat i al creador i a l'estudi Paramount Pictures, del Paramount Magazine. I espero que als Amèrica i a l'Austràlia li dediquessi que molta gràcia per la seva existència a l'època del clàssic del 1919. Moltes gràcies a tots vosaltres per ser per la Concòrdia i del Marató Literària.